Bé, la gent de Tenalla, els amics de Tenalla, en definitiva, donen un pas endavant amb un peu de gat com l'Oasis. Què té aquest peu de gat de particular? Aquest peu de gat de particular té que ens proporciona la màxima tècnica o el peu de gat màxim tècnic que ells han sigut capaços de fabricar. Com ho han fet, això? Ho han fet amb una horma, òbviament, asimètrica. Com podeu observar, té una simetria i una curvatura molt marcada. Té una part a sota dels peus o a sota dels nostres dits que és, diríem, corbada, de manera que quan els nostres dits a la part frontal queden arquejats per omplir tota la ferradura del peu de gat, aquell buit que se'n genera, amb aquest peu de gat el tindríem, diríem, cobert, en definitiva. Què més té de particular? És un peu de gat que té certa rigidesa, de manera que amb regletes, forats, ens pot anar molt bé, està molt ben perfilat a la part de davant, i la part del peu a la part frontal ens munten una goma. Ens munten una goma, òbviament, les persones que feu blog ho teniu claríssim, posem el peu en oposició i moltes vegades ens enganxem a la part frontal. Al mateix temps, el peu de gat té una bona alçada en aquesta àrea, de manera que els nostres dits doblegats no pateixen tant com en gats que tenen poc aire en aquesta zona. Més coses interessants. Porta un doble velcro, però no és un doble velcro, diríem, normal. En realitat estaríem tirant de 3 llocs diferents en cada un d'aquests velcros. Tindríem una sivella en aquesta àrea, una altra sivella en aquesta àrea i una segona manera de tirar sobre el velcro en aquesta àrea, tant a la part de baix com a la part de dalt. A l'interior d'aquest peu de gat és un interior que està muntat amb una mena de mitjó fet com amb neoprè, recobert amb un acabat textil perquè ens sigui molt confortable. És com un guà. Quan col·loquem el nostre peu aquí dintre, llisca molt bé endavant, omple molt bé i ens el podem ajustar de manera molt forta. Aquest sistema que podeu veure amb aquest color lila blau sobre el gat és un sistema envolvent. Això ens fa que el taló ens quedi molt ben agafat i no se'ns escapi. Bé, Tenalla ens presenta això. Dona un pas endavant amb la seva oferta de peus de gats tècnics i aquest peu de gat el que tindria d'interessant és que té una relació qualitat-preu extrema. Per què dic això? Perquè la majoria de gats que poden donar prestacions similars a aquest peu de gat tenen un plus de preu, d'acord? Bé, Tenalla, una vegada més, ens presenta un producte ben acabat, amb goma Vibram i per als més exigents, en definitiva, d'acord? Aquí el teniu, un nou gat Oasis per vosaltres, d'acord? Vinga, adeu!